Premi Partenariat aquest any és per la Fundació Navegació Oceànica de Barcelona, la FNOB, i l'empresa GAES. Quan parlem d'esport sempre diem que la vida és una competició i és la realitat, i la competició, en definitiva, és la vida de tothom. En moments complicats com l'actual, doncs, el que toca és identificar sectors econòmics que tinguin la capacitat de tirar projectes endavant, d'estirar del trineu, d'estirar del carro, i creiem que un àmbit, diguem, empresarial com és l'esportiu ha de ser un d'aquests pilars fonamentals del país. I bueno, el fet d'assolir un somni, no? Un somni, i és que tant l'Anna Corbella, catalana, com la Dica Fari, anglesa, van assolir el seu somni, que van perseguir un somni de ser el primer equip 100% femení en donar la volta al món a dos sense escales, i això es diu fàcil però costa molt. Aquest escenari de la volta al món, de la Barcelona World Race, ha permès als skippers, a l'Anna Corbella i a la Di, també ajudar-nos a desenvolupar una nova tecnologia de recerca i desenvolupament d'uns audífons d'intercomunicació entre aquestes dues persones. I GAES, a més de tindre dos centres auditius, a darrere n'hi ha tota una seu on tenim un departament d'investigació i recerca que s'encarrega una mica de desenvolupar tot això. Ara és el moment d'entregar el guardó a l'empresa més innovadora, en el qual, i com a condicions o valoracions, el que s'ha valorat especialment és la novetat del producte, el potencial internacional i comercial del producte i el nivell de desenvolupament i també de col·laboracions que ha requerit. Aquest primer premi a la innovació és per l'empresa Fluidra. Amb Indescat es va crear fa 3 anys. Hem fet més de 30 projectes, hem portat a les empreses catalanes a intentar obrir portes fora de Catalunya i fora de l'Estat. De fet, ara una delegació va arribar aquest cap de setmana de Moscou, de Rússia, amb algunes coses molt importants per a empreses d'aquí. Crec que hem guanyat recursos de la Comunitat Econòmica Europea per a les empreses catalanes també, i també dels recursos de l'Estat i de la pròpia d'Acció 10, que sempre ens està ajudant en tot el que pot a passar de les dificultats que hi ha ara. Amb uns valors com són la cultura de l'esforç, de la constant superació, de l'autoexigència, de la innovació, etc. No us sonen aquests valors com molt coincidents amb els valors que hi ha darrere de l'esport? I som un país ric amb activitats emprenedores d'esportistes. Astralpool-Mag és un producte que significa una veritable revolució en el món de la piscina. És una disrupció. Trenca en tot, és un producte totalment novedós. El respecte per a l'aigua i el seu ús racional és la base de la filosofia del grup Fluidra. Les companyies que conformen Fluidra han crescut amb aquesta visió i gràcies a ella avui podem parlar d'Astralpool-Mag. El Premi a la Internacionalització va dirigit a l'empresa que millor s'ha implantat en un país en els darrers anys amb un creixement a l'exterior important i aportant valor afegit des d'aquí. El premi és per l'empresa Royal Bear i recull el premi el senyor Eudald Morera. És una empresa, com us deia, dedicada al manteniment de gespes esportives. Una cosa que, com aquell qui diu, ens hem reinventat o ens hem inventat nosaltres, perquè hi ha jardiners, hi ha empreses que cuiden els jardins en pla horitzontal, en pla vertical. Nosaltres ens hem especialitzat exclusivament a fer manteniment de gespes esportives, que això vol dir camps de futbol i bàsicament camps de golf. Tenim una metodologia, tenim un criteri, tenim una manera de fer un equip format i especialitzat que ens va semblar que podíem atrevir-nos a travessar l'oceà. I travessar l'oceà per una empresa petita com la nostra era no només un repte, sinó això, un somni, una epopeia, era algo inversemblant. Evidentment, això ens ha portat també una divulgació a nivell d'empresa a tot el món, que ara surten moltes noves oportunitats, és evident, però sobretot ens ha ajudat a fer un creixement molt inconsiderable en la nostra facturació i en el nostre creixement, ja no només allà, perquè nosaltres creixem allà, però l'objectiu és créixer aquí. L'objectiu de fer tot aquest esforç allà és per reinvertir-lo aquí. Però Barcelona també és Smart Cities, és tecnologia, és innovació. I l'esport es nodreix també de tots aquests conceptes i de totes aquestes aportacions, perquè ho entrellaça. Si Barcelona és una capital de l'esport, és perquè també ho és en noves tecnologies, en Smart Cities, en innovació, en cultura, etc.